Aquí ens trobem en el panteó de la família Rosés, on hi està enterrat Tomàs Rosés i Botson. Tomàs Rosés va ser el primer fill d'una família de grans industrials de llarga tradició a Catalunya que es dedicaven sobretot al tèxtil. Tomàs Rosés, ja de ben jove, va anar a viatjar a Anglaterra per aprendre dels nous mètodes, les noves maquinàries angleses i de la nova manera de treballar el cotó. Allà ja va dirigir una filatura i ràpidament, després d'aprendre molt del treball anglès, va viatjar a Catalunya per posar-se al capdavant de la indústria de la família al costat del seu pare. Però al poc temps el seu pare va morir. Ell llavors va comprar les diferents parts dels seus germans per liderar la indústria. Tomàs Rosés va rebatejar la indústria i li va posar el nom d'Algodonera Tomàs Rosés. Paral·lelament, Tomàs Rosés va expandir el negoci familiar al sector financer i va fundar la banca Rosés, la qual va evolucionar i va passar a ser, posteriorment, el Banc Comtal, un banc ja a nivell estatal. Malgrat els seus èxits tant industrials com financers, si per alguna cosa recorda a Tomàs Rosés, va ser per ser president del Barça. L'any 1929 es va posar al capdavant del club i va ser el primer, només en 3 mesos, de guanyar la primera edició de la Lliga Espanyola. No obstant, la seva trajectòria va ser curta perquè els estatuts del club així ho firmaven. L'any 1948, Tomàs Rosés va morir i va ser enterrat en el panteó familiar, el qual va ser construït el 1901 per encàrrec del seu pare. Qui el va construir va ser Leandre Albareda, un arquitecte d'estil eclèctic, però amb algunes influències modernistes, que també va ser molt reconegut. Leandre Albareda va estudiar amb Antoni Gaudí a l'Escola Superior d'Arquitectura de Barcelona. Leandre Albareda va arribar a ser l'arquitecte municipal de Barcelona i una de les seves principals obres va ser el monumental cementiri de Montjuïc, on allà també hi té grans obres que formen part del patrimoni d'aquest recinte funerari. Com es pot veure, en aquest panteó hi destaca un gran àngel que amb actitud seriosa apunta a un llibre i també hi destaca la seva barana que rodeja el panteó, on s'hi pot veure la planta del cascall, un element funerari molt representatiu, el qual significa que si tu de la planta del cascall li fas una fina incisió, se li pot extreure opi, i l'opi, com una droga molt forta que et fa adormir, es relaciona amb el son etern, amb la mort.